abans estava comentant en ell i el que d'alguna manera la falla cronista en el seu moment quan s'inicia diferent com a falla, que fa el que s'entén com a falla, que haguera aparegut una extravagància, al final és un signe d'identitat de la falla de cronista. I el que és l'inici de les falles, que és aquesta sàtira, que sé que la teniu i la seguiu treballant, està a l'altra part tan important de les falles com és el de la denúncia, el sentit de la denúncia en el qual neixen les falles. I vosaltres doneu un pas més endavant, es fiqueu en el segle XXI, però des d'aquest punt de vista de la denúncia social de totes aquestes injustícies que tenim al nostre món, com és el que estàvem comentant abans, en tant de la violència de gènere, en el tema del treball i en el tema de les xarles que heu fet i xerrades sobre l'alcoholisme i l'aspecte de xiquets, com algo que pareix molt lluny, que és aquesta exposició que la veritat és que és molt impactant. I no per estar tan lluny, com és en el Perú, no són responsables d'ella, perquè de vegades aquests xiquets estan així per a que nosaltres estiguem millor. El treball que es fan i perden aquesta infància robada com a xiquets, nosaltres així beneficiats. És sorprenent veure els treballs que fan en aquests educadors recollint fem, que nosaltres dius, què fem? Si no hi ha res que replegar, perquè és un fem del tercer món, amb el qual ni siquiera el nostre fem té molt més valor que el que poden tindre de la gent de la pobresa. El dels guardanitxos m'ha impactat, perquè dius, com pot ser que això siga una professió, de guardar el nicho, i a més estiga renumerat els xiquets que treballen en el fam per a fer aquests taulellets, totes aquestes mesures, i per últim tots els xiquets, els pescadors. El que més llama l'atenció d'aquestes fotografies és que se fixeu poques vegades els xiquets, el normal d'ells és que somriguen, i no n'hi ha xovets. El normal d'un xiquet, en el moment donat que tu li fiques una càmera o alguna cosa, tens que aquesta sonrisa, però és que aquests xiquets són adults. Entonces, com diu un xiquet, no nos quejamos, solo trabajamos, és una de les llegendes que apareixen en les fotografies. Jo sol vol dir que agraïs que sigueu fent aquestes coses que crec que Torrent i la societat les necessita, i el que abans preguntaven, però bueno, quantes coses feu? I m'estava passant un poc la programació que ho tinc i dic, bueno, però si només teniu 12 mesos i en 5 mesos teniu a tope, no? Què és el que feu? En l'institut, doncs pensant. Per tant, crec que el que feu des de cronista espero que mai se deixi de fer i ojalà vaig a traslladar-se no sols a altres falles, sinó a altres aspectes de la nostra societat i es conscienciem, que siguem capaços de transformar moltes coses de la societat que són responsables. Al final, no per estar més lluny, no deixen de ser una cosa nostra, perquè a ningú no s'agradaria veure els nostres fills en aquestes condicions, i si els seus pares tenen que fer-ho no serà per una motivació d'estar millor, sinó perquè tenen que guanyar-se simplement el menjar. Per tant, jo vos dic que seguiu endavant i seguiu siguent aquesta part de Torrent que com altres organitzacions segueixen donant-nos aquesta total d'atenció a tots i que treballem per canviar un poc aquest món i aquesta societat. Moltes gràcies i molt bona nit.